L'Ajuntament de Montornès ha aprovat la nova convocatòria d'ajuts individuals pel Servei de Transport Adaptat a Persones amb Diversitat Funcional per aquest nou curs 2024-2025. Totes aquelles persones que ja han estat beneficiàries del servei anteriorment se'ls renovarà l'ajut de forma automàtica. Per contra, les que vulguin optar a l'ajut per primera vegada, un cop rebi la notificació del Consell Comarcal, podran tramitar-ho durant tot el curs escolar. Les bases íntegres de la convocatòria es poden consultar presencialment al Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament.